On abans es fabricaven accessoris per a l'enllumenat públic, ara s'encén una nova manera de treballar, que més enllà del coworking esdevé una gran família. És Beta House Barcelona, una iniciativa portada des de Berlín que està reformant una antiga fàbrica alhora que transforma les relacions laborals. El objetivo final es, a través de Beta House, crear un lifestyle, un estilo de vida, que se traduzca en el espacio. Lo que nosotros queremos asegurar es que la gente tenga un perfil emprendedor y sea de mentalidad abierta. Cuando hablo de mentalidad abierta es que esté dispuesta a compartir, que esté dispuesta a intercambiar sus experiencias. Gairebé un centenar de persones han trobat el seu espai en aquest edifici de Gràcia, on cohabiten més de 35 nacionalitats. En Cosma, italià de naixement, però d'origen nord-americà, s'ha deixat seduir per Barcelona i per la singularitat de Beta House després de recórrer diversos països. Beta House és un sitio en el que pasan muchas cosas. Cada día te llegan nuevos inputs de toda la gente maravillosa que está aquí y que cada día es más. Y no sé, hay una energía positiva que todos los días alimenta. Una pequeña Barcelona aquí dentro, ¿no? Porque puedes disfrutar de muchas de las cosas que disfrutas en la ciudad, pasan aquí dentro o se potencian. L'esperit d'equip i la devoció per Barcelona són palpables a Beta House. De fet, com un regal a la ciutat, durant tot un cap de setmana van crear plegats una aplicació que recomana llocs d'interès segons el teu estat d'ànim. El component internacional del projecte és alhora un atractiu per als barcelonins, com la Regina, que dissenya rutes gastronòmiques per a estrangers i que ha trobat en els seus propis companys d'oficina la seva major inspiració. Comparteixes una filosofia i una experiència tan vital com professional, perquè tu, un argentí, pot dir aquest asado és bo perquè jo vinc d'allà i t'ho puc dir, no? O vés a provar aquestes arepes perquè a Bogotà són així i tal. Llavors jo crec que aquí hi ha una riquesa espectacular. L'espai juga un paper molt important a Beta House, un lloc que sempre està en fase beta, és a dir, en procés de transformació. Crear un espacio que dé la posibilidad o la que inspire a la gente a hacer cosas también, un espacio que no esté acabado y que la gente sienta que puede cambiarlo, que es una casa pero también es un lugar de trabajo. Per això els espais de lleure són tan o més importants que els de feina, i és que entre aquestes parets, la frontera entre oci i treball sembla difuminar-se contínuament.